están ya en el grupo tercer de la segunda división B, jornada 33. Estos son los resultados definitivos de esta jornada. Olímpic 2, Badalona 1, Sant Andreu 3, Manacor 2, Ontinyent 1, Reus 1, Mestalla 1, Hospitalet 1, Lleida 1, Mallorca B 0, Atlètic Balears 3, Zaragoza B 4. Sorpresa en este resultado, porque es el líder Atlètic Balears y Zaragoza B va per la cua. Orihuela 4, Huracán 1, golechada del Orihuela, un equipo valenciano, Huracán. Victoria del Gandía, Carles García. Sí, señor. Gandía 2, Llagostera 1, Llagostera que está dalt, 3-4 primer. Pero está en zona de playoff. Sí, sí, sí. Andorra 1, Terol 1 y Maonés a Rodería 2, que es el partido de despachos este en el Chua. Maonés retirat y siempre guañan aquí que Chua en contra 2-0-2. Pues en esta jornada 33 ya había, Paco, un derbi en la parte alta, un derbi de los nostres, dels valencians, en la parte alta de la clasificación. Los dos equipos estaban entre los 4 primers y yo creo que fuera algo más también del Huracán, que está según el equipo revelación, sin cap dubte, de esta categoría. Y han anat a Orihuela y le han encaixat una golejada, 4-1. Anem a veure-lo. L'Orihuela no ha donat opció a l'Huracán en el duel de la part alta de la classificació i s'ha imposat per un contundent 4-1. El partit ha començat amb una pressió asfixiant de l'Orihuela que impedia l'eixida de valor de l'Huracán València. El primer gol ha arribat a valor parat, centre d'Òscar Rico i remat Ivan Espadas que bat Paco. Sols un minut després, errada en defensa i una altra vegada Ivan Espadas, més llest que ningú, fa el segon per als locals. L'Huracán ha tingut la primera ocasió en este llançament de Rufino i la resposta d'Unai Alba. L'equip valencià s'ha llevat la pressió i ha pogut recortar distàncies en esta tard. Tot seguit, una jugada conflictiva en l'àrea que reclama l'Huracán. L'equip valencià volia que el partit continuara viu, però al minut 38 Òscar Rico ha fet el tercer després d'este valor retrucat que bat per dalt Paco. En la represa, l'Orihuela, molt més conservador, ha tingut una bona ocasió, però Paco, de nou, ha pogut contrarrestar-la. L'Huracán ha aprofitat la relaxació dels locals, però no ha estat encertat de cara a la porta d'Unai. Les errades en defensa dels visitants propiciaven ocasions dels oriolans. Al minut 40, internada de Miguel Ángel, centre des de la dreta, i Ivan Espada aconsegueix el hat-trick. En el descompte, Omar ha transformat un penal que ha comès el Pelusa. Al remat, victòria de l'Orihuela, que es col·loca segon, mentre que l'Huracán és dels llocs de promoció empatat a punts amb el quart. A nivel de creación de jugadas en la primera parte por parte de Orihuela, en juego no ha habido, sino acciones puntuales en errores nuestros. Y nosotros, a nivel de crear situaciones ofensivas, hemos tenido nuestras ocasiones. No las hemos hecho. No es de recibo que después de 4 días de fiesta el campo esté sin cortar. Si se dice la hierba corta y con agua, tampoco es... No sé si habrán estado en Semana Santa con los pasos y se habrán olvidado del campo, pero es un tema muy importante para nosotros. Ah, te toca la raó, ¿eh? Sí. Sí, te raó que han anat al professor de Semana Santa, perquè Orihuela té uns passos i té unes cofradies però fenomenals. Impressionants, sí. És normal, la gent del camp de futbol se van confrar i van anar als professors i ha dit que la herba la faça qui puga, que esta setmana és la meua. No, però és una... L'any passat no podia dir perquè plovia i enguany no aprofitem. És una bona rajada en contra del seu club, que ho tinguin en compte, perquè ells estan lluitant per pujar de categoria i representar a la ciutat. Que ho tinguin en compte. I altres estan lluitant per salvar la categoria i també per representar a la ciutat, encara que tinguin tots els problemes econòmics del món. Però cobren o no cobren el teu poble? Me parece que va a ser que no. I pobres jugadors que tenen que fer-hi. No, és que la cosa pinta malament. Ja va haver canvi de directiva. Bé, en aquest tema és com tants i tants equips de les categories inferiors. I els xiquets, doncs mira, 2 jornades consecutives guanyant. 6 punts d'or. El d'avui en el minut 93, s'ha desfet de l'empat, pràcticament donat en directe. Aquesta mateixa cadena l'hem vist i ha sigut Rafa Belda, que ha marcat aquest gol que donava 3 punts al Gandia. Sí, però analitzarem... Ara veurem els penals. Veiem el resum i de seguida parlem. Les oportunitats escassejaven en el Guillermo Lagüe fins que l'àrbitre ha assenyalat a la mitja hora de partit un dels 2 penals de Riure, un a favor de cada equip que ha xiulat. El primer a favor dels catalans ha sigut per mans de Verdú i Eloi l'ha transformat en el 0-1. L'altra jugada ressenyable d'esta primera part ha sigut l'expulsió al minut 39 del Fortaleza per doble groga acumulada. En la segona meitat, l'encontre ha continuat igual d'insults que a la primera, però viu per la importància dels punts. Toledo no ha tingut la sort de cara al minut 58 després d'una incursió de Tito.
i ja al minut 73 ha arribat el segon penal, este a favor de l'equip de la Safor. Les mans ara han sigut de Masó i la transformació ha anat a càrrec del capí San Julián. El Gandia ha viscut així els millors moments i Rafa Belda ha avisat al minut 78 del que passaria més tard, concretament en el temps de prolongació, quan el nou dels de casa ha aconseguit que la pilota plorant superara per segona vegada Wilfred davant el deliri dels socis i aficionats locals que poden continuar somiant. Con lo igualado que va a estar de aquí al final, las victorias van a ser importantes, no, importantísimas. Entonces, todo lo que sea sumar de 3 en 3, pues imagínate, a nosotros nos sigue dando aire. Ahora tenemos que disfrutar, tenemos otro partido en casa. Pero bueno, yo creo que hasta el final, lo dije durante toda la semana, ojalá lleguemos a la última jornada y sigamos dependiendo de nosotros mismos. Ni en árbitres roïns ni en árbitres pitjors encara. I este va tots els rècords, perquè la llei de compensació... Ha llegit el... Jo dic, quan se va el valor que topete en el braç, en el mar d'un defensor, és penal. Siga com siga. Tinga el braç... La única manera que no és penal és quan li talla en el braç i no té braç, l'home. Jo... D'esquena, li pega així, penal. Baixa un valor, té rosa a la mà, penal. Estic convençut que algú ha anat en el descans i li ha dit però quin penal has pitat? Posa la tele després i veuràs. Arregla-ho. I clar, només ha vist la possibilitat d'igualar la cosa, no? Arregla-ho. Arregla. Bé, a la fi, victòria per al Gandia i els de Girona pues, que s'han quedat sense puntuar. Ja tenen prou punts per estar en la part alta. Els que continuen lluitant i les coses semblava que anaven a anar millor, però s'han frenat. Sí, però van sumant. No guanyen, ja. Però almenys empaten. No? Van ja, sumant ja. Un puntet, un altre puntet, això sempre va bé. Perquè el dia que guanyes un partit, si has empatat 2 o 3, per exemple, ja tens 6 puntets ahí. Entonces no és el mateix. Tindre 3 que tindre 6. Està clar, no? Una tonteria, però és una realitat. Així que ha sumat un altre puntet en un empat que ha tingut el Mestalla davant l'Hospitalet. El València-Mestalla torna a deixar boníssimes sensacions davant l'Hospitalet, però de nou no va acabar de concretar les ocasions. Els de Ventosa, sabedors que els 3 punts els acostaven al somni de la permanència, eixiren amb més ganes, mentre els catalans, a pesar de la seva posició a la taula, eixiren a defendre l'empat. Al minut 9 s'estrena el marcador del Ministadi. Bona jugada dels blanquinegres amb xut final de Bernat, que rebutja Cravioto. El baló topa en Castanyo, que posava sense voldre l'1-0 en el marcador. El gol despertà l'Hospitalet, que decidia acostar-se a la porteria de Saúl. I d'esta aproximació arriba l'empat. David Prat servia la falta, prolongava de Campanell i culminava Pedraza. 1-1, que a la fi seria definitiu i no per falta d'ocasions, perquè la davantera valencianista ho intenta de totes les maneres inimaginables. La dinàmica és molt bona, el que passa és que això que creem massa ocasions pels pocos que fem. I això pues, és un hàndicap que sempre dic a jugadors, el porter contrari que juga contra nosaltres sempre és el millor. I així a casa pues, avui ha sigut una de les que portem. I n'hi ha prou amb un exemple, Carles Gil i desvia el porter català. Combinació entre Bernat i el Càcer, que torna a desbaratar Cravioto. I així fins al 93, on Gil tenia una altra vegada en les seues botes la possibilitat de sumar els 3 punts. De nou, la sort no es va liar amb els de Ventosa, que sumaven el 4è empat consecutiu. Estan 11 jornades sense perdre, però hauran de patir un poc més per aconseguir l'objectiu. No queda un altre continuar i portem 41 punts i a esperar a veure quan podem salvar-nos matemàticament i si no, pues, a continuar, que el dimecres tenim una altra final en Reus. Quan la bola no vol entrar, per molt que passés... Ha tingut ocasions el Mestalla, vinga a rematar, però no ha hagut oportunitat de que entrar al fons de la porteria. Però que dia, 11 partits sense perdre, però molts empats, això és el que has de veure. Però que dia, sumar, 41 punts. Una situació que també li ha passat al filial del Villarreal és que el seu màxim golejador al principi de Lliga, que era José Lu, així és Paco Alcácer, no està marcant. Sí, que si ha pujat al València, algun partit, també s'ha anat el... José Lu s'ha anat també en el Villarreal A... En definitiva, té 41 punts en Mestalla. Si fa 4 o 5 pronte, jo crec que 45-46 ja salva també de la quema. Els que no se poden queixar de cap de les maneres són els membres de l'Olímpic de Xàtiva. Quina temporada estan fent. Van jugar dijous el partit. Alfonso Rus estarà content, no? El capo, sí, suposo. Va pujar a la segona divisió A. Sí. La seva intenció és que puja a segona divisió A, l'Olímpic de Xàtiva. De moment estan 3-4 primers, després hi ha les lliguetes d'ascens de categoria, però això és eliminatòries d'ascens, però de moment estan 3-4 primers. Anem a veure el resum de la victòria de l'Olímpic. Va jugar dijous el canvi per les festes davant el Badalona. L'Olímpic de Xàtiva va presentar la seva candidatura a l'ascens després de derrotar el Badalona, un rival directe en la lluita per les places del play-off.
Una vegada més, l'estratègia va ser decisiva en la victòria dels de la Murta, que als 7 minuts marcaren l'1-0 en esta falta llançada per Quintana, que Nando Ramon aprofitava per a batre la porteria catalana. El Badalona va reaccionar de seguida. En esta llarga jugada que naix en servici de banda, Ceballos va estar a punt d'empatar, però el baló va acabar en el córner. Esta falta executada per Pugui va eixir fora per poc. La rèplica dels locals no va tardar en arribar, però esta bona actuació individual de Quintana no va trobar la porteria de Marcos. Al descans es va arribar amb victòria parcial dels locals per 1-0. Per un entrenador que no coneix la categoria i un equip tan dolent com el nostre, poquet a poquet són menys roïns, anem guanyant partits, anem fent gols, no mos en fan. I poquet a poquet mos estem fent un puesto així, en esta categoria. Sí. Ara ja queden 5 partits i, bueno, ja s'ha vist avui, anem a mort a intentar estar entre els millors. En el 25 de la represa, falta que trau Àlex Vaquero i el central Sergio Heras pentina al fons de la xarxa. Una altra jugada a baló parat que acabava en gol. També a baló parat es va produir el gol del Badalona. El rebuig de Francis el va aprofitar Vázquez per a fer el 2-1 definitiu. Victòria de l'Olímpic i la promoció més prop. La promoció que està tocant-la i ja queda menys. Això és l'objectiu de l'Olímpic de Xàtiva. A l'Ontinyent li va costar un poquet més, no? L'Ontinyent que va empatar divendres. Va matar a casa contra el Reus 1-1, jugat divendres. L'Olímpic jugat dissabte, dijous sant, i el divendres sant ha jugat l'Ontinyent. Empat a un, està salvat, no té problemes d'estar en zona de descens, també té problemes econòmics, igual que el Gandia, i és que molts equips d'esta categoria van a passar-ho molt malament. Part de culpa, per a mi, la tenen els horaris de la primera divisió, que ara, qualsevol hora del dia, te fiquen un partit de primera divisió que el va veure a ta casa sentat en un sofà, i davant un partit de primera, qui va veure un partit de segona B, a 4 de la vesprà, a les 6, a les 12 del migdia, el divendres per la nit, no n'hi ha ningun horari. Fixa, si antes anaven 200 a un partit, anaven 23. I els problemes econòmics ahí estan, no en tenien també fer. 1-1 és el resultat d'aquest encontre. Pues els 23 van veure ells en part, 23, no? Vaig comptar jo. I jo i comptant-los. Més va mereixer l'Ontinyent contra el Reus, però el remat empat a un i ja estan més prop de firmar la permanència matemàtica. Divendres sant, al Clariano, l'equip de Granero va estar incisiu ofensivament. I foren ells els que estrenaren el marcador. Als 15 minuts de joc, Quiquín firmava el primer gol. Premi aconseguit, l'afició amb l'equip. Ara que poc els va durar l'alegria, perquè només 8 minuts després el Reus empatava, però amb un gol en pròpia porteria de l'Ontinyent. Mala sort, es diu això. El gol va donar aire al conjunt català i renovar les seues expectatives. Volen escalar cap a la zona alta. L'Ontinyent, lluny de abaixar els braços, es va refer i continua buscant la porteria del rival. I res. A la represa, un Ontinyent valent intenta de nou obtindre premi i tampoc. Ara que defensivament perderen un poquet la concentració, encara que salvaren el perill. I fins al final intentaren desfer l'empat i no, el marcador no es va moure i no poderen deixar tancada la salvació. Hemos tenido muchas más ocasiones y hemos podido ganar el partido, pero con la ley del mínimo esfuerzo y con muy poquito, pues el Reus ha llevado un empate. No eren 23 en no el mes, eren en el Clariano. No eren algun mes, però que no s'enfaden ningú. Té molts bons amics en Ontinyent, que jo vaig tots els anys ja transmitir tots els anys les entrades de moros i cristians, així que i se porten molt bé amb mi. Sí que no s'enfaden. Però tampoc n'hi havia molt més, eh? La cosa de baixar molt... Ja ho has arreglat. No, vull dir, més de 23 sí, però que han baixat amb un to, el percentatge de públic que acudia a les graderies, ara en sèrio, dels partits protagonitzats per equip de segona divisió B, ha baixat en guany amb un to per culpa dels horaris de la primera i la segona divisió. Que quede clar. Dit això, queda clar, passem al futbol.